Hola, nois i noies i famílies. Des del Departament Psicopedagògic volem desitjar que us trobeu perfectament. I una abraçada especial a les persones que estan malaltes i a les famílies que han perdut un ser estimat. Ja ho sabeu, ens trobem en una situació excepcional, tots a casa, confinats, i per tant això genera moltes coses. Entre elles genera una sensació d'inseguretat, d'incertesa, això genera molt d'estrès, un estrès molt important. En principi, sobretot, la sensació d'haver perdut, no? Haver perdut llibertat, haver perdut el control una miqueta de la normalitat. També afecta els pensaments, poden venir pensaments negatius, pensaments il·lògics també, a part de les preocupacions que tenim sobre la salut o sobre l'economia. Això on va directament a parar? Va directament a parar al nostre sistema nerviós. El sistema nerviós ara té una feina impressionant i es carrega de simptomatologia ansiosa, poden haver simptomatologia de pànic, fòbies, inclús simptomatologia depressiva. El nostre estat d'ànim es pot veure afectat degut a aquest nivell d'ansietat elevat mantingut en el temps. No podem evitar sentir-nos com ens sentim, però sí que podem intentar decidir què fem amb això que sentim. Aquí és on us voldríem ajudar, tant el Jordi com jo, donant algunes idees, algunes pautes que creiem que poden ser útils d'alguna manera. Primer, molt ràpid, unes recomanacions generals. Sobretot, encara que sigui dins de casa, intentar mantenir una mica una activitat física, una mica d'exercici. No us quedeu als sofàs carxofats. Moure's una mica, caminar damunt i avall, moure els braços, les cames, si teniu bicicleta estàtica, utilitzar-la. Moure's. El moviment és més aliat que no la immobilitat. Després també la música. La música, des de sempre, és un estímul que genera sensacions positives. Trieu les vostres melodies, cançons que us agradin, favorites, apugeu el volum i disfruteu d'aquesta música. Això també creiem que us pot anar bé. Qualsevol activitat artística, ballar, cantar, dibuixar, pintar, fer el que sigui. Qualsevol activitat que tingui a veure amb un apartat creatiu, perquè això fa que ens centrem en aquesta activitat i ens centrem menys en altres aspectes. Jugar, ara que estem en família, intentar buscar moments per fer aquests jocs de sobretaula de tota la vida, i que hi hagi algunes estonetes també per poder fer aquesta activitat en família. Riure és molt important. Ja sé que potser per la majoria no hi ha cap motiu per riure, però això no treu que la risa sigui també un dels millors medicaments que podem trobar en aquests moments. Sèries, pel·lícules que us facin riure, jugar a explicar acudits, tot això pot ser útil. Penseu en allò que farem quan acabem aquest període de confinament. Què fareu? Què és el primer que fareu? Què és el que fareu després? Què és el que teniu més ganes de fer? Apunteu i deixar-ho preparat per quan puguem fer-ho. Pensar en això també pot ser interessant. I després, el que volem també dir-vos és que regularment us anirem aportant una sèrie de punts i idees que tenen a veure amb tècniques de respiració, de relaxació, de meditació i altres idees i activitats que creiem que poden ser-vos útils. Una abraçada molt forta i ens anirem veient durant aquesta setmana. D'acord? Vinga, fins aviat.